dia us volem ensenyar la nostra escola. ¿Venís con nosotras? Ara anem a veure una classe de segon. Aquí hi ha les nenes més grans de primària. Estan treballant en equip. Ara us ensenyarem l'aula de música. Bon dia, Sandra. Què esteu fent? Bon dia! Doncs mireu, estem practicant percussió corporal. Voleu veure-ho? Aquest és el nostre estudi. Estan fent art i creativitat. This is the drama class. Aquest és construint de robots. Now the girls of 6 are doing the experiment of science. Good morning! Who's doing the experiment first? Fantastic! Can I be the second? Yes, for sure! Can we be the third? Yes.